Molt bones, els saludem en una nova edició del programa Deomestral. Aquest curs acadèmic 2013-2014, l'Institut Berenguer d'Entença de l'Hospitalet de l'Infant ha complert 25 anys educant els gairebé 2.500 alumnes que han passat pel centre. Des d'aquell 1989, quan es va inaugurar de la mà de 8 professors que van encapçalar el projecte, l'Institut ha sofert diversos canvis d'ubicació, de professorat, de formes de treballar i ensenyar. Tot i això, s'han mantingut fidels a la filosofia d'ensenyar en l'excel·lència. De la mà de l'actual directora i dos professores del centre, en el següent reportatge coneixerem la història de l'INS. Uns 2.500 alumnes i 270 docents són els que han passat per l'Institut Berenguer d'Entença durant aquests 25 anys de funcionament. Unes xifres que es diuen molt ràpid, però que al darrere porten una història de 25 anys de formació des d'aquell primer curs acadèmic 1989-1990 en què es va posar en funcionament l'Institut Abantellós i l'Hospitalet de l'Infant. Aquest curs 2013-2014 fa exactament 25 anys d'aquella fita. Es va engegar amb una plantilla de 8 professors, 80 alumnes matriculats i reaprofitant les instal·lacions de les escoles velles de l'Hospitalet. Anna Castelló formava part d'aquella plantilla de 8 valents que van decidir engegar el projecte. Estàvem a les escoles velles i recordo que el que era secretaria i la recepció i la gent on es venia a matricular era el rebedor de les escoles velles. Allí a l'entrada teníem una taula i allí doncs rebíem els pares i els alumnes que es venien a matricular. I el primer any, doncs clar, amb una plantilla de 8 professors, doncs bé, no es podia parlar de claustre, eren les reunions doncs així molt en petit comitè. Tenia una experiència relativa, havia estat ja treballant a altres anys. Ah, era el quart any que treballava, però sí, era un equip, jo i tots els altres companys, érem un equip jove, sí, molt jove. I hem anat madurant, sí, ens hem fet grans, a mesura que s'ha anat fent gran l'institut. Curiosament, la inauguració del primer any lectiu es va fer el 19 d'octubre del 89, una data que coincideix amb l'accident de la nuclear Vandellòs 1. En aquest cas, la inauguració va anar a càrrec del que llavors era conseller d'ensenyament, Josep Laporte. L'Anna Castelló és l'única professora que queda a l'institut d'aquells inicis. El fet de començar amb una plantilla de docents tan reduïda comportava que els primers anys els professors haguessin de donar diverses assignatures. Els professors, doncs, alguns havíem de donar més d'una matèria. Jo recordo que el primer any doncs, vaig haver de donar, clar, només teníem primer de BUP, vaig haver de donar català i castellà, però només va ser el primer any. I bé, hi havia, clar, el sistema anterior a l'ESO, que era el BUP, hi havia dos cursos de BUP i un de FP i un curs de FP. Quan va començar el projecte no s'esperava que anys després el nombre de matriculats incrementaria tant. De fet, el tercer any de funcionament ja van arribar als gairebé 250 matriculats. No pensàvem que tingués aquestes dimensions, d'arribar, com hem arribat enguany, a matricular més de 400 alumnes. El tercer any ja parlem d'un alumnat de gairebé 250, teníem una matrícula de 250 alumnes, no vam arribar, i llavors doncs, ja ens van posar amb uns prefabricats que hi havia, perquè no hi cabíem, clar, les escoles velles, on hi ha ara la ràdio, hi havia estat en un principi també la guarderia, i no hi cabíem, clar. I després, posteriorment, ja al quart any, es va iniciar ja la construcció d'aquest nou centre. Al quart curs de funcionament de l'INS, els alumnes i professorat van ser traslladats a les instal·lacions de l'antiga escola Àster perquè els prefabricats tampoc complien els requisits que necessitaven en aquells moments. I aquell mateix any es va començar a construir el centre on està ara. No teníem uns espais adequats per oferir doncs, un batxillerat o un BUP amb condicions, amb aula d'idiomes que es necessiten o laboratoris que fan falta. Jo me'n recordo haver fet classe en una aula doncs, molt allargada, que clar, per als alumnes, i veure la pissarra, doncs, els alumnes que estaven als costats, doncs, no, molt allargada així horitzontalment, doncs no és el més apropiat. I llavors aquest any que vam començar l'Àster ja estava pràcticament acabat el centre, l'edifici aquest, i vam decidir a les jornades culturals al febrer fer el trasllat. I llavors tots els alumnes, l'AMPA, l'Ajuntament, tots ens van ajudar a fer el trasllat aquí. I al febrer ja d'aquest curs, aquest cinquè curs, ja van venir cap aquí.
Un cop establerts el juny de 1994, el que llavors era conseller d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, Joan Maria Pujals, va inaugurar el nou centre. L'Institut Berenguer d'Entença des d'un principi es va concebre com un institut supramunicipal. Tant la Generalitat de Catalunya com l'Ajuntament del municipi i alguna empresa privada com la Central Nuclear de Vandellòs els van facilitar molt la posada en funcionament del centre. L'administració aleshores sí que hi posava, l'administració i especialment el municipi, va posar totes les facilitats quan ens faltaven espais que no teníem sala d'actes, doncs de facilitar-nos una sala d'actes per fer doncs, conferències, xerrades o per fer actes doncs, a nivell d'institut, ens facilitaven sí, els espais i micròfons i tot el que calgués i cadires i també l'administració, sí, sí, o de la central nuclear a nivell econòmic per muntar les jornades culturals perquè es van muntar des del primer any i sobretot l'Ajuntament també sempre ens ha donat un cop de mà. I els habitants de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant van veure amb molt bons ulls aquella nova obertura del centre educatiu que permetria l'accés a l'educació secundària de molts veïns i veïnes sense necessitat de moure's del municipi. Va ser un gran què per a nivell municipal poder tenir i gaudir de l'institut, que els fills de les famílies d'aquí poguessin estar estudiant doncs, ja des de petits fins als 18 anys. Poder estar aquí, clar que sí, perquè pensem que un municipi d'aquestes característiques de 5.000 habitants, aleshores que tenia 5.000 habitants, ara crec que parlem ja de 6.000, no? Però aleshores de 5.000 habitants, doncs, abans que l'Ametlla, abans que Mont-roig va funcionar l'Hospitalet, jo crec que vam ser uns avantatjats. Es va començar amb el batxillerat unificat polivalent, el BUP, concretament amb dos grups i l'antiga formació professional amb un grup d'alumnes. Al sisè any de funcionament ja es va implantar l'educació secundària obligatòria, l'ESO, i al setè any ja van incorporar alumnes de 12 anys, ja que fins llavors els alumnes de l'institut hi anaven als 14. La primera directora va ser la Francina Navarro, després d'ella va encapçalar la direcció el José Luis Borrell, després l'Alfons García, tot seguit el Josep Maria Cartanyà i actualment la directora del centre és Roser Mas. Per la primera directora i per tot l'equip docent que va començar va ser tot un repte. Va ser un repte perquè endegar-ho, llavors, clar, tothom, el poble, a veure què passava, a veure com funcionarà això, si tira endavant, si no tira endavant, si anirà bé, si no anirà bé, per tots, població i tot l'equip, clar que sí, i per la directora jo suposo que sí, i tant que sí. Però durant aquests 25 anys també han sofert molts canvis provocats per les diverses lleis d'educació que s'han anat aprovant. En concret han viscut 7 reformes educatives. L'institut va començar amb la llei que teníem del 1970, que era doncs, amb l'EGB i el BUP, i per tant vam començar amb aquesta estructura educativa. No? De fet, hem patit 7 reformes educatives, no? Que són moltes reformes. No? I amb aquestes reformes pues, bueno, pues, hi ha hagut de tot, no? Hi ha hagut una mica de tot, entre que els consells escolars s'ha donat més veu i més vot, no? Hem augmentat també l'autonomia de centres i ara actualment pues, nosaltres sobretot ens basem en la LEC, no? Que és la Llei d'Educació de Catalunya i és la que d'alguna manera ens dirigeix, no? Una miqueta tot el que hem de fer. A partir d'ara no ho sabem, és a dir, ja sabem que s'ha aprovat la LOMCE, en teoria l'any 2015 hauríem d'aplicar la LOMCE a primer d'ESO i a primer de batxillerat i la cosa està una miqueta esperant. Actualment, a més, són víctimes de les retallades en educació que estan a l'ordre del dia. Les estem patint, no? Ja portem uns anys, de fet, que ens estan reduint el nivell de professorat, L'alumnat ens ha augmentat, perquè de fet aquest any doncs, ens han entrat més alumnes, i en canvi tenim, és a dir, la ràtio ha augmentat. I, clar, la qualitat, nosaltres hem intentat que la qualitat de l'ensenyament no es vegi disminuïda, tot el contrari, no? Però és veritat i n'hem de ser conscients que un professor per 30 alumnes és complicat. I per tant, tot i així, crec que ho estem mantenint. A nivell econòmic, pues sí, a nivell econòmic hem patit també i estem patint retallades. De fet, ja fa uns anys que ens estan reduint l'assignació que rebem als instituts i, de fet, últimament estem patint una miqueta amb el tema de que les assignacions ens estan tardant molt en arribar. No? Tenim la calefacció mateixa, pues, de vegades se'ns espatlla i a l'hora d'arreglar pues, la cosa es complica.
Tot i això, la filosofia d'aquest centre sempre ha buscat l'excel·lència amb una forta implicació del professorat. Sempre hem intentat que totes les activitats, totes les nostres programacions, intentessin fomentar i treballar la capacitat d'observació, la capacitat d'anàlisi, l'esperit crític, el diàleg. Són aspectes bàsics per a que després l'alumne, quan acabi aquests anys d'institut, pugui integrar-se dintre del món sociocultural, de la realitat que l'envoltarà, dels seus estudis posteriors en un cicle formatiu a la universitat i també en el món del treball. Això ha implicat que nosaltres, des dels nostres equips docents, haguéssim intentat doncs, incloure d'altres aspectes com poden ser doncs, sortides al teatre, treballar també al teatre, sortides culturals, visites de tècnics i d'especialistes en la matèria, d'escriptors. Un clar exemple d'aquesta filosofia és la forma d'impartir el treball de síntesi o les jornades culturals que cada any fa el centre. Podríem dir que activitats com ara el treball de síntesi han estat activitats en les que cada equip docent hi ha invertit moltíssimes hores perquè les han considerat molt, molt vàlides per a que l'alumne pugui treballar en grup, pugui sociabilitzar-se, sigui capaç doncs, de desenvolupar aquestes capacitats d'anàlisi i esperit crític. Hem anat d'excursió a Mequinensa, hem anat al Delta de l'Ebre, a Esterri d'Àneu, a Barcelona, a la Garrotxa, a Barruera. Hem fet moltíssimes sortides i darrerament probablement el que estem fent és a quart d'ESO. Ho hem centrat probablement més al municipi, per tant també d'intentar que l'alumne s'arreli més a la seva realitat quotidiana. Sí, es pot saber per què. Les jornades culturals han estat durant aquests 25 anys també un element que en el que el professorat s'hi ha implicat moltíssim. Cada un de nosaltres, a part doncs, de la nostra vessant acadèmica, també tenim altres hobbies, altres activitats que ens agrada fer i en les que d'una forma i una altra també ens sentim identificats i ens sentim bé. I això a les jornades culturals es manifesta. Per això doncs, hi ha professors que uns han fet doncs, tallers relacionats amb l'estampació, uns altres relacionats amb la fotografia, uns altres relacionats amb la cuina, altres relacionats amb l'esport. O sigui, que cada un de nosaltres ha treballat també aquests altres aspectes. Per què? Pues perquè els alumnes ens vegin, no només com a professors, sinó també com a persones amb les que poden parlar, amb les que poden dialogar i amb les que d'una forma o d'una altra es poden sentir identificats. Assolir una fita tan important com són 25 anys formant estudiants s'havia de celebrar i per aquest motiu l'actual equip directiu i docent ha organitzat una sèrie d'activitats. Bé, els 25 anys és una fita molt important per nosaltres, no? Tant com a centre com com a municipi, i ens encanta, i de fet sembla que ho estem fent, que participin molts exalumnes que han anat passant per aquí al centre. No? Tenim programat una sèrie d'actes, no? I de fet ja ho vam començar des de l'acte d'inauguració que vam tenir, que van participar exalumnes, i a partir d'ara doncs, bueno, hem anat fent ja una sèrie d'activitats. Una, per exemple, és la que vam fer per Nadal, el vam fer un teatre, i la veritat és que va ser un teatre molt bonic, cada any l'organitza la Rosa Izquierdo, i aquest any doncs, ha tingut un especial toc, no? Perquè realment ha vingut doncs, bueno, exalumnes. Va ser tota una sorpresa que al mig del teatre ens van aparèixer, doncs, vam recordar aquelles escenes antigues que havíem fet doncs, fa 15 i 16 anys. Des d'aquell setembre de 1989 que l'Institut Berenguer d'Entença va engegar el seu primer curs amb 8 professors i 80 alumnes, ha plogut molt. S'han impartit moltes hores lectives, però també s'han fet moltes altres activitats que han unit alumnes i professors i han deixat una història per explicar d'aquest centre educatiu municipal. Fins aquí aquesta edició del Déu Mestral. Gràcies per la seva atenció i esperem retrobar-los la setmana vinent amb nous continguts. A reveure.